La primera topada entre el nou govern de Tarragona i l'oposició ha estat motivada pel repartiment de càrrecs en els consells d'administració de les empreses mixtes, on té presència majoritària l'Ajuntament tarragoní, l'empresa d'aigües Ematsa i la de serveis funeraris Serfum. És així davant de la negativa del govern de cedir cap de les 6 cadires que corresponen al consistori en aquests consells al grup de Ciutadans, tot i que aquest disposa de 4 regidors en el plenari, el mínim que es demanava en l'anterior mandat per tenir un representant en els mateixos. A més, es dona la circumstància que tant Junts per Tarragona amb 3 regidors com els socis de govern dels republicans, en Comú Podem, amb 2, sí que disposaran de representació. Un repartiment que des de l'equip de govern es justifica amb criteris de governabilitat de les dues empreses. Nosaltres el que volem assegurar és que amb les empreses on ens obliguen a triar els representants, doncs seguim un criteri que ens afavoreixi poder governar aquestes empreses amb una línia que sigui coherent i que tingui un sentit en defensa dels interessos del municipi. Aleshores, el que sí que podem garantir, per exemple, és que i això és a diferència del que havia passat fins ara, comunicarem els acords presos en aquestes empreses a la resta de companys i grups municipals, a la resta de portaveus i grups municipals. Des del grup de Ciutadans han criticat durament la mesura, acusant el nou equip de govern de voler silenciar l'oposició i d'utilitzar les cadires dels consells d'administració per pagar els vots favorables de la investidura. Quan el PSC va limitar, que no eliminar, la representació als consells d'administració, van posar un clam al cel. I ara diuen que això ara sí que és democràtic i abans no ho era. Al final és una mostra inequívoca del que vol al final Esquerra Republicana i en Comú Podem, és passar el rodillo, no?, i eliminar qualsevol tipus d'oposició, en aquest cas la que més mal pots fer que és Ciutadans. Una crítica que també ha arribat des del PSC, que considera del tot desproporcionada la seva representació amb un sol representant, tot i ser la força més votada. La designació definitiva dels representants es durà a terme en el proper plenari. Som l'expressió